passem a la moció 6.11. Moció presentada pel grup municipal del Partit Popular per demanar a la Generalitat de Catalunya el pagament del seu deute amb l'Ajuntament. Gràcies, president. Bé, telegràficament, perquè tothom té la moció al seu abast, plantegem aquesta demanda des de la credibilitat creiem que ens dona el fet d'haver aprovat al llarg dels darrers 3 anys 7 mocions en les que es reclamaven diferents equipaments, etc., al govern d'Espanya, en aquell moment governat pel Partit Popular, mercat, jocs, etc., i en conseqüència doncs, creiem que no estem demanant al govern de Catalunya quelcom que no demanem al govern d'Espanya. Sí que s'ha de dir, en tot cas, que aquesta moció té un aspecte diferencial respecte a d'altres. No estem demanant equipaments pendents, tipus ciutat judicial, residencial, no estem demanant un nou model de finançament sobre l'actual que hi ha. El que estem demanant és que se'ns paguin 7,2 milions d'euros que ens deuen, política social, política de tot tipus, en aquest Ajuntament i que, torno a repetir, no té res a veure amb el model de finançament, que tots podríem coincidir que Catalunya necessita un millor model de finançament, sinó que són coses que estan pressupostades i que, per tant, si no s'estan pagant és perquè algú està gestionant malament diners que ells mateixos havien pressupostat i que en teoria tenen. Per tant, entenem que és urgent. Parlem de 7,2 milions d'euros. Són molts diners per un ajuntament com Tarragona, molt necessaris en matèria de política social, política educativa i política d'ocupació del Servei d'Ocupació de Catalunya que ens deuen aquestes quantitats. Gràcies. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en la fase de debat. En la fase de debat. Doncs el senyor Pau Ricomà té la paraula. Gràcies. És que mai sé si el que primer no, perquè no veig altres portaveus a l'esquena. Primer que res, vull deixar molt clar que el nostre grup està a favor, no pot ser d'altra manera, que la Generalitat amortitzi en un termini tan curt com sigui possible i si pot ser immediatament millor el deute que té amb la nostra ciutat. També que farem, a mesura que estigui possible a les nostres mans, tot el que puguem per capgirar aquesta situació. Però som conscients, tal com la mateixa moció del Partit Popular recull, que el deute que té en Tarragona la Generalitat no és una particularitat fruit d'una disposició perjudicada a la nostra ciutat, sinó una conseqüència d'un marc absolutament injust. Que la Generalitat està mal finançada no és una obsessió ni una excusa dels partits independentistes, sinó que el mateix secretari general del Partit Popular a Catalunya, el senyor Xavier Albiol, aquí tinc un recull de diari, ho reconeix. Diu que nosotros no pedimos ningún privilegio para Cataluña, sí pedimos más recursos para poder destinarlos a las preocupaciones reales de los catalanes. Reconeix, per tant, que hi ha necessitats reals que necessiten un finançament just. Dubto que ningú d'aquí consideri, sincerament, que Catalunya està ben finançada. L'exposició dels motius de la moció del Partit Popular parteix d'una fal·làcia argumental. Concretament diu que el govern de la Generalitat té la clau per poder transferir als ajuntaments els recursos necessaris perquè aquestes polítiques s'implementin en garanties de qualitat. Això, senzillament, no és veritat. Vostès ja saben que l'Agència Tributària Espanyola gestiona el 95% dels impostos recaptats a Catalunya. I si no tens la gestió dels teus impostos, no tens cap clau. Tal com el govern estatal ens demostra una i altra vegada. No sé si podem parlar d'un punt d'ironia o directament de mala fe, però aquesta moció obvia detalls importantíssims, com el dèficit d'inversions estatals a Tarragona i al conjunt de Catalunya. La llista no és nova i és poc coneguda. Manca d'inversions en infraestructures i xarxes ferroviàries, estació tercermundista que em diran que ara es licita, a l'Erulla, embolic ferroviari entre corredor del Mediterrani i tercer fil sense que s'avanci en pas ferm en cap direcció, desconnexió històrica injustificable amb el País Valencià, desconnexió entre la ciutat i l'alta velocitat, però si parlem de carreteres, de problemes endèmics, de manca de desdoblament en tota la demarcació o el retard crònic de la 27, que va tenir rècords mundials de lentitud en l'execució. No ens deixem que més culturals pendents, com pot ser el Museu Arqueològic, que hauria de ser un dels pols d'atracció culturals de Tarragona.
Si un costat tenim els dèficits d'inversió, de l'altre tenim les transferències de capital a través del FLA, el Fons de Liquiditat Autonòmic. El mecanisme és pervers. Catalunya aporta a l'administració a l'Estat en forma d'impostos molts més recursos dels que se li retornen, però en el moment que es necessiten fer front a pagaments de proveïdors, l'Estat li fa un préstec en interessos. Entre els anys 2012 i 2015, la Generalitat ha pagat a l'Estat 1.909 milions d'interessos. Amb aquests interessos que l'Estat ens ha cobrat per diners nostres, recaptats amb els nostres impostos i el nostre esforç, això equival a pagar tres vegades el deute que té la Generalitat amb tots els ens locals, ajuntaments, consells comarcals i diputacions. La Generalitat li ha pagat amb interessos tres vegades el deute que té amb totes les administracions locals, ajuntaments de Tarragona inclòs. El que ha fet l'Estat espanyol, de manera especial durant aquests darrers anys de crisi econòmica i de govern del Partit Popular, és centrifugar el dèficit a les comunitats autònomes, les administracions que tenen un pes més important d'acció social, educativa, de salut, de seguretat i de cultura en els seus pressupostos, i els ajuntaments, que són la primera trinxera en la lluita per les necessitats quotidianes dels veïns. És evident que els ajuntaments estan mal finançats. El que ens haurien de plantejar seriosament la Administració central, centralista i insensible, hagués de transferir als ajuntaments un mínim del 30% dels pressupostos de l'Estat, tal com passa amb la majoria d'estats europeus, i no un 13% com passa a Espanya. Quedi clar que l'opció del nostre grup no hi posita cap esperança en la reforma administrativa de l'Estat espanyol. Després d'anys i anys d'intents infructuosos per tenir un finançament just, tenim absolutament clar que la millora de les condicions socials i econòmiques de la gent de Tarragona passen per tenir un estat propi. És a dir, passen per tenir els instruments per administrar els nostres recursos, fruit del nostre treball, la clau que demanava el senyor Alejandro. Deixi'm acabar amb dues consideracions. La primera és que està molt bé reclamar el que es deu la Generalitat, ho compartim, però fer-ho sense situar-ho en el context real només es pot entendre com una posició infantil o mal intencionada. No donarem suport a la seva moció perquè tergiversa la realitat. És extremadament parcial i substancialment inconsistent. Si amb aquesta moció trampa pretén situar-nos en una falsa dicotomia entre Tarragona i Catalunya i fer que així ens posicionem, ja li dic jo que perd el temps. Estalvis les lliçons, li dic l'avançada, perquè de lliçons de tarragonisme no n'acceptem de ningú. I perquè l'amor a la ciutat i la gent que hi neix i que hi creix es demostra dia a dia, any i any, amb la implicació quotidiana. L'altra consideració és una invitació a fer anar la imaginació. Una miqueta, només. Imagina't per un moment que respecte als Jocs del 2017, la Generalitat hagués tingut la mateixa actitud dilatant i deslleial que ha tingut l'administració espanyola. Senyor Fernández, li aconsello que si el que busca és un finançament just pel nostre Ajuntament, encerti la porta a la que ha de trucar. Altra cosa és que sàpiga que la porta correcta no s'obre mai per Tarragona i busca alternatives. D'alternatives n'hi ha i, si convé, li ajudarem a trobar-les. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en debat o passem a votació? Passem a votació, senyor secretari. Controlat. Grup municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. Sí. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup municipal del Partit Popular. Sí. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. No. Grup municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 21 vots a favor i 4 vots en contra. Grups que desitgen intervenir amb explicació de vot. La senyora Sentista, la paraula. Sí, a veure, jo acostumo a votar les mocions en funció del que diuen les mocions en concret i no de qui les presenta, perquè em sembla que la morositat de la Generalitat són els ciutadans de Tarragona. I aquí som regidors de Tarragona, escollits pels tarragonins. I no crec que faci fer tants escarafalls i tant començar a mirar el context i que sigui aquí no sé què. I em sembla que això ho hauríem de tenir bastant clar.
hauríem de tenir bastant clar, perquè quan estem pagant del deute amb serveis socials són unes coses molt concretes i el que no podem fer és patar cap endavant i no passar res, perquè després ens trobem amb el que ens trobem. Ens trobem amb el que passa amb les escoles Bressol o ens trobem amb històries com el tema del copagament de la residència de grans discapacitats de Sant Salvador, que n'haurem de parlar, i en quines condicions es queda aquella gent. I perdoneu, però això jo no ho vull posar en cap context, no em dona la gana de posar-ho en cap context, perquè quan una persona que està en una residència de grans discapacitats per un decret de la Generalitat li baixen els diners de butxaca fins a 20 o 30 euros i amb això de passar el mes, a mi no em serveix cap context. No em serveix cap context, ni mirar les coses en general, ni els acords que pugui tenir cadascú al Parlament de Catalunya, perquè és una indignitat. I punto, i ja està. I les coses són molt més tranquil·les, i les coses no, no crec que bueno, no cal mirar sempre com te posiciones de cara a la gran política estratègica nacional, estatal i tal. Això és molt clar, qui pagui, que debi, ja està. Gràcies. He de dir que comparteixo absolutament, sobretot la residència de grans discapacitats, que és un desastre humà i social sense precedents. I haurem de fer alguna cosa, eh? Aquí i allà, a Tarragona i a Barcelona especialment. Senyora Estrada, té la paraula. Gràcies, alcalde. Primer de tot, permeti'm que li recordi que abans m'ha cridat l'atenció, m'ha demanat que moderés el to i fa uns minuts... Doncs miri, estava pensant-ho. Demano disculpes al senyor Ricomà perquè m'he excedit amb el to. Bé, dit això, nosaltres sí que pensem que el context ha de tenir en compte i volem deixar clar que malgrat hem votat a favor d'aquesta moció, perquè ens sembla que el que demana doncs, és no només és raonable, sinó que és totalment legítim, nosaltres entenem que hem de posar de manifest que sigui el Partit Popular qui presenti aquesta moció té un punt de perversió que no podem passar per alt i té un punt de perversió doble. En primer lloc, perquè el Partit Popular sap perfectament que la Generalitat està escanyada econòmicament i té un deute increïble i que el seu principal creditor és l'estat espanyol. Ho ha explicat el senyor Pau Ricomà. No només estem parlant de l'espoli fiscal, el qual els països catalans en la seva totalitat ens veiem exposades, sinó que, a més, amb aquest fons de liquiditat autonòmica hi ha una cultura perversa, un cercle viciós del qual és complicadíssim sortir i bé, i vostès ho saben perfectament. Vostès saben que entre l'any 2006 i 2014, passant pels diferents governs que ha tingut la Generalitat, doncs van passar de 14.000 a 64.000 milions d'euros de deute a la Generalitat. Vostè sap, a més, que el Parlament s'ha demanat per part de la CUP en diverses ocasions que s'auditi aquest deute, que volem saber com s'ha contret aquest deute, qui són els principals creditors i per què. I no s'ha tirat endavant, el seu partit tampoc li ha donat suport amb aquesta iniciativa de demanar que s'auditi aquest deute. Per tant, primera perversió, el principal creditor és l'estat espanyol que amb aquest fons de liquiditat autonòmica i a més amb l'espoli fiscal té la Generalitat completament ofegada. D'altra banda, nosaltres en cap cas deixarem de criticar tota la política econòmica que s'ha fet a la Generalitat i totes les retallades. Una cosa no treu l'altra en cap cas. Les hem denunciat per activa i per passiva la política de retallades i som perfectament conscients que és una qüestió de prioritat política que es destinin diners a unes coses i no a unes altres. Però pensem que tot s'ha de criticar. I la segona qüestió que volem posar sobre la taula i que ens sembla perversa, senyor Fernández, és que vostès estan demanant que la Generalitat pagui el seu deute amb els ajuntaments perquè els ajuntaments puguin desenvolupar perfectament les seves competències i vostès demanen això després d'haver impulsat l'ARSAL, que és una llei que limita, que castra les competències locals fins a un punt que si poguessin doncs ho externalitzarien tot. És una llei que és una llei centralitzadora i privatitzadora i per tant entra en contradicció amb la filosofia que desprèn la moció. Per tant, sí, estem d'acord amb el que s'hi planteja, però em sembla pervers que siguin vostès qui l'hagin presentat. Gràcies. Grups que desitgen intervenir més, el senyor Abelló té la paraula. Sí, moltes gràcies. Bé, jo, senyor Alejandro, sabia que vostè era moltes coses, però el que no sabia que era un copión.
Això m'ho diu la Laia, i l'Arga sentís doncs, que era una moció que ja havia presentat iniciativa i que vostè ha copiat. Espero que amb el vistiplau de la doctora Begoña Floria, perquè és la professional de presentació de mocions i que deu, estar ben elaborada. Bé, tant els companys d'Esquerra Republicana com de la CUP ens han estalviat tota una sèrie d'arguments que nosaltres subratllem totalment. El que heu exposat vosaltres, tant la CUP com Esquerra Republicana, nosaltres ho subscrivim i no cal que ho repetim. Abans el senyor Alejandro Fernández ens deia que ens havien d'aplicar la nostra medicina quan estàvem parlant del tema del CRT i que nosaltres teníem que ser els que tenien que anar a Barcelona a reivindicar i a parlar amb els nostres i fer-los entendre doncs, la realitat. No? Bé, jo aprofito aquesta ocasió per dir-li que nosaltres estem aquí, i ho han dit i ho direm tantes vegades com calgui, per defensar, tant la Cristina Guzmán com jo, els interessos de la ciutat de Tarragona. I això pot estar claríssim. I per això ho han demostrat ara mateix votant a favor de la seva moció, que maldita gràcia me hace, no? Com diria vostè, no? Però ho tinc que fer perquè és lògic i és de rebut. Ara bé, també caldria matisar i puntualitzar. Deixat a banda el deute, la deute que pugui tindre doncs, la Generalitat amb el nostre municipi, també entenguem, a banda dels que s'han dit abans, que hi ha deutes molt importants que m'agradaria que vostè també s'apliqués la seva medicina i anés a Madrid a reclamar deutes pendents que té la ciutat de Tarragona, amb les aportacions ja de fa molts i molts anys, per exemple, amb el cas del mercat municipal, aquells 8 milions d'euros famosos, que tothom que ha passat per aquí, des de la senyora Chacón el 2007, passant per la secretària Corredor el març del 2012, passant per tots els diferents partits que han promès i que no hi són, com d'altres greuges, com són les aportacions als Jocs del Mediterrani, com són les inversions en infraestructures que acaben a la ciutat, i tot això també té que estar contemplat i escrit dintre d'aquest portal de transparència i dintre de la web municipal. Vull dir, si ha de sortir el deute de la Generalitat, també ha de sortir aquests deutes que tenen altres administracions, especialment l'administració central. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor... com a ponent, podríem bueno, sí, intervenir. Sí, la primera, sí, com a explicació de vot. Bé, gràcies, president. Primer de tot, agrair l'ampli recolzament a la moció. Crec que és important, quan més ampli sigui millor, tant de bo hagués estat unànim. Comentava el senyor Abelló que el primer que he dit en la meva intervenció és que nosaltres havíem fet el que vostè ha fet avui 7 vegades amb mocions dels equipaments, i etcètera, que vostè ha fet esment. Agrair-li també el suport a la resta de partits, especialment a la CUP. Avui jo he votat una moció de la CUP i vostès ens han votat una a nosaltres. Demostra que tot és possible en aquesta vida, és molt bonic. I sí, és veritat que vostè ha posat el matís que era pervers. Bueno, suposo que els ha costat una mica. Jo crec que vostès no són perversos, no pateixi. I després m'ha sorprès moltíssim la manca de capacitat d'adaptació que ha tingut el senyor Ricomà. I perquè jo crec que vostè s'esperava un discurs per part meva que no ha arribat, i malgrat això vostè portava un escrit i ha contestat igual, malgrat que jo no he dit el que vostè pensava que anava a dir, i li ha sortit una cosa molt enfadada, molt una miqueta agressiva, quan la moció no té res a veure amb això. I després un petit matís sobre el tema del finançament. Ho he explicat també a la breu intervenció inicial que hem fet servir. Miri, si nosaltres ara mateix haguéssim demanat en aquesta moció la ciutat judicial, tindria una part de sentit el que vostè ha dit. Escolti'm, la Generalitat està mal finançada per un projecte nou, ara mateix no hi ha diners perquè s'ha de revisar el model de finançament, etc. Però és que el que està demanant aquesta moció són coses que estan pressupostades. Que, per tant, se suposa que el govern de Catalunya, quan fa els pressupostos, els fa amb diners que ja tenen. I si no ho han fet és perquè, o ens paguen malament, és perquè estan gestionant malament els propis recursos. Per tant, no és el moment aquesta moció de parlar de nou finançament, perquè estem parlant de coses ja pressupostades, de coses urgents, i ho ha explicat molt bé la senyora Sentís. Per tant, crec sincerament que haver-se quedat sols amb aquesta moció no els hi fa cap favor. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Rubén Miñuales. Gràcies, alcalde. Senyor Vallverdú, avui com a mínim està entretingut, per ser l'últim dia. No es queixarà d'això. Serà una mica llarg, però com a mínim estarà entretingut. Aprofito per donar-li gràcies per la feina que ha fet en nom del nostre grup.
Respecte a la moció, hem votat a favor. Què hem de votar, senyor Alejandro? Li diem que no. El que passa que és sorpresiu, perquè un gran problema que hem tingut a Catalunya és el tema del finançament. El nostre partit, que crec que ningú pot pensar que siguem independentistes, ni molt menys, ens estimem molt a Espanya, ens sentim molt espanyols igual que ens sentim molt catalans, crec que un dels grans problemes que hi ha hagut a Catalunya i que ha generat un augment radical de gent que és pro-independència és el tema del finançament de la nostra comunitat autònoma. I el seu partit és gran culpable d'això, gran culpable. I a més, és gran culpable també d'una manca d'inversió al nostre territori. I ens sorprèn, i li repeteixo, em sembla molt lícit la demanda que vostè fa, l'hem votat a favor, què hem de dir, sí que està pressupostat, no són grans projectes, té raó, però és que hi ha una mancança d'inversió per part de l'Estat central que ha governat el seu partit al nostre territori. A mi m'agradaria veure que també hi ha aquestes 7 vegades que vostè ha dit continuaran a partir d'ara. No sé si estaran vostès al govern d'Espanya, no ho sé, jo crec que no. Però sí que m'agradaria com a mínim veure aquesta mateixa voluntat de que es paguin les coses també respecte a l'Estat central si està al seu govern. I no oblidem que l'Arsal és una llei del Partit Popular i és una llei que està acabant moltes vegades amb les activitats, els serveis que presten als municipis. No oblidem que hem hagut avui de votar, fer funcionaris, treballadors de l'IMSS per culpa d'aquesta llei que és del seu partit. Jo sé que vostè em dirà, i a part vostè té una ironia molt fina i acabarà amb una cita fèlebre perquè és un home molt culte i en sap molt, a part sap fer teatrillo, i jo li agraeixo, jo prenc molt de vostè, prenc molt. Lo de confieso que he vivido, soc un fan d'aquesta frase. Però li hauria de dir que, de veritat, faci un exercici també d'autocrítica amb el seu partit i intenti canviar alguna cosa, perquè també ens afecta molt a Tarragona. Gràcies. La senyora Floria, breument. Bueno, primer una cosa que ensenyava jo, ja he dit que m'havia posat en un jardí, no cal que em matxaqui més, home, no cal que em matxaqui més, una mica més de pietat. No, només volia dir una cosa perquè el Partit Socialista, des del grup socialista, sempre hem defensat una millora del finançament dels ajuntaments, i ja que s'ha parlat molt d'aquesta moció de molts temes, simplement he de deixar constància també en l'acte que a més de pagar els deutes, caldrà que es revisi d'una manera definitiva el problema que hi ha de finançament dels ens locals. Moltes gràcies. Gràcies.